aplicaríem aquesta idea al proyecto de la Vall d'Uixó de Fem Escola, Fem Ciutat? Bueno, yo llevo 40 años, desde cuando era adolescente, pensando exactamente que la educación es una manera fundamental para cambiar las condiciones de vida de los humanos. Y en ese sentido creo que hay que valorar muchísimo un proyecto como este de la Vall d'Uixó, que se plantea una renovación de las maneras de construir la identidad de la ciudad, incluso a partir de una fuerte inversión en la transformación de la escuela, o sea, del lugar donde se crea educación cada día, porque educar es ayudar a ciudadanos del presente y del futuro a desarrollar unos valores fundamentales que son la solidaridad, la atención para el bienestar común y la responsabilidad compartida para poder convivir de una manera quizás diferente de lo que en el mundo contemporáneo no se hace. Poetizar la ciudad es un concepto que quería traer a estas charlas de Fem Escola, Fem Ciutat, porque me parece que es una idea brillante el vincular la escuela con la ciudad y utilizar el pensamiento artístico, que es lo que hablaba en mi charla, para construir ciudad y ser ciudadanos críticos dentro de la sociedad y del mundo que nos ha tocado vivir. Bé, pues acaben les jornades educatives, les terceres que fem així a la ciutat de la Vall, Fem Escola, Fem Ciutat, és el nostre lema, perquè és el nostre objectiu, és col·laborar des de l'Ajuntament, des de la institució, treballant en tots els agents socials i de comunitats educatives per a ajudar-los en les mesures possibles de fer de la Vall una ciutat educadora, que és el projecte, el gran projecte d'aquesta regidoria des que van començar el 2015. Que estic molt contenta, molt satisfeta de les jornades per diverses raons, no? Satisfeta en primer lloc per la qualitat pedagògica, científica, per la participació de totes les persones que han participat. Teníem unes 400 persones inscrites, no sé finalment quantes han vingut, però bé, l'auditori estava entregat en les ponències, entregat en els tallers. Queda una xicotet aprenentatge i servei que han fet els propis mestres a un pati de l'escola que gaudiran segurament
molt a gust els xiquets del col·le de la Moleta que tenim així al costat de l'auditori i motivada per a seguir en aquesta tasca que de vegades pesa, no? Però que quan veus que el que estàs fent arriba a tanta gent i pot ajudar a aquesta ciutat siga, com volem, un referent en divulgació, en formació per a persones, veïns, però també per a mestres, per a estudiants, doncs molt satisfeta, molt contenta ja a preparar les quartes jornades educatives que fan falta a aquesta ciutat.